I més qüestions. Interceptar de Formentera una embarcació amb 16 persones migrants a bord. És la cinquena barca d'aquestes característiques localitzada avui en aigües balears. Les altres quatre han aparegut a Cabrera i Mallorca. En total s'han detingut 75 persones. Recorden que des que va començar l'any han arribat a les illes 171 migrants a bord de 12 embarcacions.